Aquests nens ja han pogut utilitzar el nou ascensor de Bellavista que s'ha inaugurat oficialment. Són els primers dels 2.000 vianants diaris que es calcula que podran utilitzar-lo per anar més fàcilment des del Passeig Andalusia al carrer Navarra, on hi ha diversos equipaments culturals, esportius i educatius. I és que l'obra permet salvar els 10 metres i mig i la pendent del 40% que uneix els dos punts. Com he pogut comprovar, no estava ni obert entre les tanques i ja hi han passat 5 o 6 persones, no? I sobretot gent gran que també, com he pogut veure, esperaven que aquest ascensor fos una realitat. Colomer ha recordat que l'elevador és l'últim projecte del Pla de Barris, una iniciativa que destaca que ha donat un salt de qualitat a Bellavista. Gerard Coromines, de Giga Arquitectura, ha destacat que el gran repte de l'obra ha estat salvar les grans distàncies i el desnivell i ha posat en valor la zona d'espera amb vistes que s'ha creat a la part superior. Els veïns, per la seva banda, celebren els avantatges que diuen que suposa comptar amb l'elevador. Tenemos un problema, que hay mucho desnivel. Tenemos los abuelos que quieren ir al teatro, le cuesta de subir al teatro. Tenemos el colegio y también tienen que llevar a los niños, pues le cuesta mucho también de subir. Tienen que subir una hora antes para llevar a los niños al cole. Y ahora esto será una cosa, una maravilla. El pressupost de l'ascensor ha estat de poc més de 300.000 euros, finançats a parts iguals per la Generalitat i l'Ajuntament.